Bona tarda. Ha començat un nou procés de participació ciutadana per l'elaboració d'un nou reglament municipal que faciliti i millori la relació dels terrassencs amb l'administració local. Ahir es va presentar el nou esborrany als principals representants del món veïnal i associatiu de la ciutat. De seguida els expliquem les principals línies de la proposta. Abans, repassem d'altres qüestions al suc. Terrassa se suma a l'acord unànim del Consell de Governs Locals per presentar un recurs d'inconstitucionalitat contra la llei de reforma de l'administració local. El ple de febrer haurà de ratificar el compromís. 26 restaurants de Terrassa i comarca participen a les jornades gastronòmiques del Cigró Menut. Algunes parades del Mercat de la Independència s'han sumat a la iniciativa del Gremi d'Hostaleria. El Terrassa visita diumenge el Vilassar de Mar, que ocupa plaça de descens. Els de Miqui Carrillo han de guanyar si volen tornar a aspirar al play-off. L'esborrany del nou reglament de participació ciutadana que està elaborant l'Ajuntament obre la possibilitat a intervenir al ple a títol individual. També proposa la creació d'uns consells de districte menys restrictius a la participació que els actuals. Arrenca un nou procés de participació ciutadana per a l'elaboració d'un nou reglament municipal que ha de facilitar i millorar la relació dels ciutadans amb l'administració local. L'Ajuntament ha obert un bloc a internet amb l'esborrany de la nova proposta de reglament i on a partir d'ara ja s'hi poden fer tot tipus d'aportacions. Des de fa un any la Comissió Política, amb representants dels diferents partits, ha elaborat aquesta nova proposta que s'ha presentat als principals representants del món veïnal i associatiu al vapor universitari. El reglament definitiu incorporarà les aportacions ciutadanes després de culminar un procés de debat i reflexió que ara s'enceta. Els representants de la ciutadania no podem més que canviar el xip i intentar la participació i aquest diàleg amb la societat perquè sigui bidireccional i per tenir en compte tots i cada un dels ciutadans les aportacions i les seves mancances en la política i la democràcia. Entre les novetats de l'esborrany destaca la possibilitat de participar en el ple a títol individual i a partir dels 16 anys o uns consells de districte menys restrictius a la participació. Entre els dies 5 i 11 de març es faran 6 sessions de debat a cada districte obertes a tothom i amb la participació dels principals consellers, caps de comissions sectorials i presidents d'associacions i entitats veïnals. A la presentació d'aquest dijous hi han intervingut Fernando Pindado i Ismael Peña López, especialistes en participació. Fer front comú davant la nova llei d'administracions locals és el missatge transmès ahir pel Consell de Governs Locals de Catalunya. L'organisme reunit a Sant Cugat ha aprovat presentar un recurs d'inconstitucionalitat contra la normativa. Terrassa se suma a l'acord unànim del Consell de Governs Locals de Catalunya de presentar un recurs d'inconstitucionalitat contra la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local, aprovada pel Govern Central i que bàsicament retalla competències als ajuntaments. Ara els plens municipals hauran de ratificar l'acord tal com ho farà l'equip de govern del PSC, Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Unida i Alternativa, amb una moció al ple de febrer a la qual també s'hi ha sumat Convergència i Unió. Aquest matí a Sant Cugat els alcaldes han escenificat l'oposició a una llei que qüestiona els serveis municipals i han aprovat interposar un recurs contra el que consideren un excés de control a les administracions locals. Per fer front a aquesta llei, que el que pretén doncs, és treure uns competències, és un atemptat molt greu contra la democràcia, contra la política de proximitat, i pensem doncs, que en aquest moment precisament hauria de ser just a l'inrevés, no? Que els ajuntaments tinguessin més instruments, més capacitat, més finançament per poder donar respostes doncs, als problemes dels nostres ciutadans, que són els que ens trobem cada dia pels carrers i les places de la nostra ciutat. Per tant, doncs, molta confiança doncs, que aquest treball conjunt pugui fer reflexionar el govern del Partit Popular i pugui doncs, fer que aquesta llei pugui ser retirada. En el recurs dels ajuntaments aleguen que la reforma no respecta uns municipis que formen part de l'estructura de l'Estat, sense subordinacions davant el govern central, i sobretot que discrimina les poblacions de menys de 20.000 habitants davant la resta, deixant-los sense uns serveis mínims. El recurs assegura que es vol degradar els ajuntaments a la simple condició d'un nom.
El document també critica que només es tingui en compte el criteri econòmic i no la qualitat per determinar els serveis municipals. El recurs denuncia que es volen recuperar estructures de control de la dictadura de Primo de Rivera o del franquisme, obligant a secretaris i interventors a respondre davant el govern central per damunt dels plens o dels alcaldes. Uns 200 habitatges de Montserrat i Vilardell milloraran el seu estat en els propers mesos. L'Agència d'Habitatge de Catalunya farà obres de rehabilitació, escales, balcons i baranes. L'Agència de l'Habitatge començarà al llarg dels propers dies obres de rehabilitació dels habitatges amb protecció oficial dels barris de Montserrat i Vilardell. A Montserrat es repararan escales als blocs 18, 22, 27, 37 i 39. Les obres dels tres primers blocs costaran uns 138.000 euros i duraran uns 6 mesos. 50 habitatges es beneficiaran de les reformes. Els treballs dels blocs 37 i 39 s'allargaran 4 mesos i tindran un cost de gairebé 88.000 euros. Les dues obres han estat adjudicades a l'empresa Carlos Martínez SL. L'altre barri beneficiat per les reformes de l'Agència de l'Habitatge serà Vilardell. Aquí es repararan els balcons, els cantells de forjat i de les baranes dels blocs 1C i 1D de l'Avinguda de Madrid i el 2C del carrer de la Rioja. Es preveu que les obres de rehabilitació afectin, en els seus 6 mesos de durada, un total de 117 habitatges i 3 locals comercials. Aquests treballs han estat adjudicats a l'empresa Roig Construcciones y Servicios SL i tindran un cost de més de 134.000 euros. Finalment, només dos candidats optaran a encapçalar la llista del PSC a les municipals de l'any que ve a Sabadell. Aquest dijous ha finalitzat el termini per presentar candidatures amb els respectius avals i només s'han registrat les de Josep Ayussó i Marta Farrés, tots dos tinents d'alcalde del govern de Joan Carles Sánchez. Ayussó parteix com a favorit, té el suport de tota l'executiva local del PSC i ha presentat 260 avals que superen la meitat de la militància. Farrés, en canvi, n'ha presentat 138. Cadascun compta amb suport d'una meitat del grup municipal socialista. L'alcalde Sánchez apadrina la candidatura de Farrés. Les eleccions primàries se celebraran el dissabte 1 de març i la mateixa nit es coneixerà el nom del candidat socialista a l'alcaldia de Sabadell. Podran votar els 500 militants i els 2.300 simpatitzants del PSC a la ciutat. Des d'avui fins al 9 de març es poden degustar les propostes culinàries elaborades amb cigró menut que proposen 26 restaurants de la ciutat i la comarca. Aquest dijous a la tarda s'ha presentat la quarta edició de les jornades dedicades a aquest llegum amb una petita degustació al Mercat de la Independència que aquest any s'ha afegit a la proposta. Uns 26 restaurants de Terrassa i comarca participen en la quarta edició de les jornades gastronòmiques dedicades al cigró menut. La nova campanya ha arrencat al Mercat de la Independència, on aquest any algunes parades s'han sumat a la iniciativa del Gremi d'Hostaleria. Una promoció que aposta per recuperar els productes tradicionals i mostrar al terrassenc i al turista l'ampla i variada oferta dels restaurants de la ciutat. Aquest any hi participaran 25 restaurants del Gremi, amb uns menús molt elaborats, molt treballats, de tots els preus, i esperem que tot això ens porti doncs una mica d'ànims i d'il·lusió. La recuperació dels productes autòctons és típic de la nostra terra. És un dels seus objectius, redescobrir les tradicions, les nostres arrels, i treballar-les amb innovació i creativitat, ja que cada vegada hi ha més gent que valora productes fets a prop de casa nostra. Els plats amb cigró menut van des del saquet de botifarra del Perol i cigró menut que proposa l'alegria del teatre, fins al cigró menut amb bacallà a la portuguesa, passant pels més tradicionals cigrons amb cansalada que s'han pogut degustar aquest dijous en l'acte de presentació. Els preus dels menús van des dels 12 als 40 euros, sempre amb cervesa d'am, col·laboradors en el patrocini. Per segon any hi ha una APP amb l'itinerari per resseguir el millor de la gastronomia local. El cigró menut és un recuperat llegum tradicional de la comarca que des de fa 4 anys ha reintroduït la cooperativa agrària de Sabadell.
La campanya de Sant Valentí del Banc de Sang ha estat un èxit. Des del 17 de gener al 13 de febrer han passat pel centre més de 800 persones. Els responsables esperen que aquest nivell de donacions es mantingui tot l'any. Aquest matí s'ha fet entrega del premi que s'ha sortejat entre els donants. Un sopar romàntic per a dues persones al restaurant Tapinyes Tradicional és el que ha guanyat Cecilio Morales per haver participat en la campanya de Sant Valentí del Banc de Sang i Teixits de Mútua Terrassa. És del grup sanguini zero negatiu i passa per aquestes instal·lacions almenys tres vegades a l'any. Yo animaría a todos a donar sangre y si son cero negativo, como más todavía, ya que hay 9% me parece en Cataluña solamente. Hi ha dos menús diferents, ¿vale? Està el menú de cada setmana, que és com més de migdia, i després està el de tapa segon plat, són unes tapes i un segon escollir. I vull dir, poden agafar el que vulguin. La campanya de Sant Valentí ha estat tot un èxit. Des del 17 de gener al 13 de febrer, amb la Marató 2.0 inclosa, han passat per aquesta sala 814 persones. Els responsables, però, volen que aquest bon nivell es mantingui durant l'any i hi hagi campanyes específiques per incentivar el gest altruista de la donació o no. Hem fet 800 donants. Això és el que fèiem fa uns quants anys, cada mes. Cada mes, al Banc de Sang de Terrassa, arribàvem a 800 donants i fins i tot, en el mes de juliol, podíem arribar als 1.000 donants. Això fa anys que no és així. Aquest mateix 14 de febrer, totes les persones que vagin a donar sang rebran una caixa de bombons, gentilesa dels supermercats Condis. Tot i que Sant Valentí no és una tradició catalana, cada vegada són més els comerços que aprofiten la festa dels enamorats per potenciar les vendes. Avui, a molts establiments de la ciutat, els cors i el color vermell eren els protagonistes. La història no sap massa cosa de Sant Valentí i tampoc per què és el patró dels enamorats. El que sí que sabem és que la tradició anglosaxona ha anat imposant aquesta festivitat fins al punt que s'ha convertit en un reclam comercial de primer ordre. No està de més trobar qualsevol excusa per incentivar les vendes en uns anys en què el consum està sota mínims. Sí, a veure, tots els dies especials que agafem, Sant Valentí, Sant Joan i tal, doncs nosaltres a la vitrina principal doncs farem el que és la temàtica de cada dia festiu i tal. I ens ho reclamen també per la tenda per un dia especial com avui. Veus al carrer també i estan preparant per això, per aprofitar el dia festiu per fer un dia més comercial. No només les floristeries engalanen la botiga amb cors, innocents ossos de peluix i molt vermell. També, per exemple, els restaurants fan menús especials a Sant Valentí. Evidentment, tots els plats són per compartir. Els pastissos avui tenen forma de cor i farcits de maduixes. Per molts, Sant Valentí no està gelós de Sant Jordi i totes les festivitats es poden compartir. Jo soc dels que celebro tot el que puc. O sigui, Sant Valentí, Sant Jordi, Sant Joan, Sant Pere, Sant Jaume, o sigui, tot el que pugui. Mentre es pugui, endavant. Costa a vegades un pèl el que la gent entri en el bucle de tot el Sant Valentí, tota la història, però sí que es nota. Són dates, per exemple, com Sant Jordi també que es nota, Sant Valentí és bo. Sobretot, més que rellotges, poder per l'import, regalen més complements, ja siguin penjolls per dones, anells, arracades i per nois moltes pulseres. El calendari comercial no té aturador. El Carnestoltes serà la propera parada en les estratègies de màrqueting que ja no es queden a les grans botigues i magatzems, sinó que també abracen el petit i mitjà comerç per aconseguir la seva quota de notorietat. El Centre Parroquial de la Santa Creu acull aquest dissabte al vespre la gala benèfica Afrodita. Els fons que recaptin amb la venda d'entrades per a l'espectacle de danses orientals es destinaran a l'Associació per a un Part Respectat Dona i Llum. La Tània és ballarina de l'entitat Arts Orientals i durant l'embaràs va demanar suport i orientació a Dona Llum, Associació Catalana per un Part Respectat. El seu objectiu és millorar l'atenció que les mares reben en l'embaràs, el part i el postpart. Compta amb un centenar de socis i tenen seu a Barcelona, al Baix Llobregat i a Lleida. Ara la Tània ha reunit una colla de ballarins per participar en la gala benèfica Afrodita en favor de Dona Llum i que tindrà lloc aquest dissabte a les 9 del vespre a la sala Xavi Sallent del Centre Parroquial de la Santa Creu. I vindran aquestes artistes a fer una mica la seva interpretació de la maternitat, de tot el que és l'embaràs, la feminitat, per recaudar
bueno, el que sigui possible per l'associació de Dona Llum. Dona Llum està oberta a qualsevol embarassada que necessiti informació i acompanyament, a més de compartir experiències amb altres dones. L'associació vol que els parts siguin més segurs i el més naturals possibles. Ara mateix estem en un tema que molt important, que estem rebent moltes queixes i molts testimonis de dones que no es respecta l'autonomia del pacient. Tots tenim dret de rebre informació i prendre decisions d'un tractament, d'una prova, de qualsevol cosa que ens fan, i sembla ser que molt habitualment a les embarassades i a les dones de part doncs aquest dret se'ls està vulnerant. Les entrades per la Gala Afrodita costen 10 euros, 7 en venda anticipada a través d'internet. Moment ara per als esports. El Terrassa visita aquest diumenge a les 12 del migdia el Vilassar de Mar, un rival teòricament fàcil i que ocupa plaça de descens. Una bona oportunitat pels de Miqui Carrillo per sumar una victòria. En cas contrari, es podria començar a qüestionar la continuïtat del tècnic a la banqueta. La derrota davant del Rubí ha desencadenat una setmana anòmala dins les files del Terrassa Futbol Club. La junta directiva va retreure a la plantilla la imatge oferta i els jugadors van sortir en roda de premsa per tancar files a les especulacions que assenyalaven que es deixaven guanyar i que no hi havia cap interès en pujar. Per revertir la situació i tornar a aspirar al play-off, que es troba ara a 5 punts, el conjunt de Miqui Carrillo té per endavant un calendari assequible davant de rivals de la part baixa de la classificació. El primer d'ells és el Vilassar de Mar, que ocupa plaça de descens. Els del Maresme, però, han sumat 10 dels últims 15 punts possibles. En la jornada anterior van guanyar 0-1 al camp de la Rapitenca. Això sí, a casa presenta un dels pitjors números de la categoria, amb un balanç de 2 victòries, 4 empats i 6 derrotes. De fet, el Vilassar ha tret més punts lluny del municipal Xavi Ramon, on ha perdut els seus últims 3 partits. Una bona oportunitat del Terrassa per sumar la victòria, perquè si no es podria començar a qüestionar la continuïtat del tècnic a la banqueta. Per afrontar aquest partit, Carrillo comença a buidar de forma definitiva la infermeria. L'única baixa és la del defensa Mario, en la recta final de la seva lesió. El partit contra el Vilassar serà aquest diumenge a les 12 del migdia i serà dirigit per David Jorge Conejo Rodríguez. Repetir el subcampionat de l'any passat serà difícil. En aquesta nova edició de la Copa de la Reina, el natació es conforma en arribar a les semifinals. Això sí, haurà d'eliminar demà el Mediterrani en quarts i sense dues de les seves jugadores, Alba Sánchez i Lourdes Rubio, que estan lesionades. Ha estat una setmana intensa de treball per l'equip femení del Club Natació Terrassa, que des del sorteig de la Copa de la Reina només té en ment el Mediterrani. L'eliminatòria de quarts de final d'aquest divendres a les instal·lacions de Can Llong de Sabadell és la seva particular final, ja que les agarenques són conscients que és impossible repetir la proesa de l'any passat, quan van acabar subcampiones de la competició. En cas de passar a les semifinals, es trobarien el Club Natació Sabadell, el clar favorit a revalidar el títol. Tot i que es preveu una eliminatòria equilibrada, el tècnic Xavi Pérez ja s'ha encarregat de traspassar la pressió al seu rival. Jo crec que elles són l'equip favorit per aquest partit. Nosaltres els intentarem plantar tota la cara que puguem, aguantar amb el que tinguem, amb les ganes, amb la força, amb l'il·lusió, amb l'empenta que té sempre aquest equip, intentarem passar-los per sobre sabent que és un partit molt difícil. El partit contra el Mèdic i casa no vam acabar de jugar bé, a més era un dia de cada dia que veníem cansades i bueno, tenim ganes. Nosaltres ens fixem en el partit de divendres i jugar, que tenim moltes il·lusions. Després, si guanyem, ja plantejarem el partit contra el Sabadell, però divendres és com una final per nosaltres. La victòria del Mediterrani en Lliga fa unes setmanes a l'àrea olímpica és el precedent més recent entre tots dos equips. El natació té clar que s'han de polir detalls si es vol accedir a semifinals. A nivell de joc estem equilibrats i el que tingui més intensitat a l'hora de defensar, a l'hora de sortir a la contra, a l'hora de buscar aquests llançaments, el que tingui més encert i estigui més ficat dins del partit, crec que és el que s'ha d'endurar. Per afrontar la Copa, l'entrenador del Club Natació Terrassa tindrà baixes molt sensibles. Lourdes Rubio, que es va trencar un dit en el darrer partit de Lliga, queda descartada. Una absència molt significativa en la posició de defensora de boia. En atac, Alba Sánchez arrossega una tendinitis al colze i s'ha decidit no forçar la seva participació. La bona notícia és la recuperació d'Anna Roldán. Ella, com la resta de les joves de l'equip, hauran d'activar del carro. Clar, aquests partits elles ja es veuen obligades a jugar perquè no hi ha canvis i també han d'aprofitar i tenen l'oportunitat per demostrar tot el que entrenen cada dia amb nosaltres
i posar en pràctica també i evolucionar com a jugadores. El partit contra el Mediterrani és l'últim de l'eliminatòria de quarts aquest divendres a 8:45 del vespre. El proper 2 de març es reprendrà la Lliga Femenina d'Hoquei Herba. La Federació Espanyola ja ha donat a conèixer el calendari dels dos grups que participen a la competició. La Lliga Masculina tornarà el cap de setmana que ve amb el derbi a Gara Atlètic. La Federació Espanyola d'Hoquei ha fet públic el calendari dels dos grups que conformen la segona fase de la Divisió d'Honor Femenina. La competició se'n reprendrà el proper 2 de març, ja que encara hi ha en joc un títol de sala. Des d'aquest divendres i fins diumenge, Gijón acull la fase final del Campionat d'Espanya. La segona fase, que correspon a la jornada 12 del campionat, s'iniciarà amb els equips de Terrassa jugant a casa. En el grup que lluita pel títol, el Club Agara s'enfrontarà al Júnior, mentre que l'Atlètic rebrà la Reial Societat. L'altre partit serà el Club de Campo Polo. Tant el conjunt del Pla del Bonaire com el de Can Sales començaran aquesta segona part de la competició en cinquena i sisena posició, respectivament. En el grup per la permanència, el Club Deportiu Terrassa rep el San Pablo Valdeluz. Els altres dos partits són Castelldefels Taburiente i Tenis Alcalà. L'equip de les Pedritxes comença la segona fase en penúltima posició en llocs de descens. Mentre que la competició femenina no es reprendrà fins d'aquí a dues setmanes, la vinent tornarà a la masculina amb un interessant derbi entre el Club Egara i l'Atlètic. Per preparar aquest partit, tots dos equips ja fa setmanes que s'entrenen en herba i aquest cap de setmana disputaran tornejos amistosos. Els de Patricio Kinnan són un dels participants al Top Hockey Barcelona que organitza el polo. En el seu debut aquest dijous, els ratllats s'han imposat per 2-5 a l'HGC holandès. Per la seva banda, l'equip de Roger Pallarols disputarà diumenge a Can Sales un torneig, on els equips convidats són el Júnior i el Pinoquer i el Harley holandesos. Els Jocs Olímpics d'hivern de Sochi ja fa uns dies que han donat el seu tret de sortida amb la participació d'una bona representació d'esportistes catalans. Aquest divendres a la tarda és el torn d'Ander Mirambell. Per al pilot d'Skeleton, resident a Terrassa, serà la seva segona participació en uns Jocs Olímpics, després dels de Vancouver. Mirambell sortirà en la posició número 25 dels 27 participants. Durant aquesta setmana, el català s'ha entrenat pel circuit de 1.500 metres de recorregut i que molts dels seus participants l'han qualificat de molt tècnic. Mirambell, que va finalitzar en 24a posició en la seva primera participació en uns Jocs, busca a Sochi acabar entre els 20 primers. Long enough for him to be able to catch up to Grothier. So let's see, 129.6. Well, that's a kilometer quicker than the German. He could shave it. Aquest cap de setmana es disputa a Vacarisses la fase final de la 26a Copa Catalana de Corfbol. L'assessoria Vallparadís és un dels clars favorits a passar a la final, que se celebrarà diumenge. El poliesportiu municipal de Vacarisses acull aquest cap de setmana la fase final de la 26a Copa Catalana de Corfbol en les dues categories sèniors A i B i júnior. En la principal categoria, dissabte es disputaran les semifinals a les que han arribat els clars candidats al títol. A les 6 de la tarda s'enfrontaran l'assessoria Vallparadís i l'actual campió de Lliga, el KC Barcelona, mentre que a les 8 del vespre jugaran el Vilanova i la Geltrú i el Castellbisbal. El conjunt agarenc, intractable a la Lliga amb 12 punts de 12 possibles, ja ha derrotat el Barcelona aquesta temporada. Tot apunta que l'equip de Miguel Ángel Tobaruela és favorit per passar la final del diumenge, però s'ha de veure si s'ha recuperat o no de la final perduda a l'Europa Shield davant del Vilanova. En l'altra eliminatòria, els del Garraf surten com a clars candidats a ocupar l'altre lloc a la final de Copa. A més, el conjunt que dirigeix el terrassenc Rosendo García té un idili amb aquesta competició, ja que se l'han portat les quatre últimes edicions. La final tindrà lloc diumenge a 14:45 de la tarda. Abans es jugarà la final de la categoria sènior B entre el segon equip del Vallparadís i el Lledo Nosa. A les 10 del matí s'ha previst la final júnior, títol al que hi opten el Montserrat Miró de Montcada i el Badalona. Terrassa celebra aquest cap de setmana la tradicional festa dels Tres Tombs, en motiu de la celebració de Sant Antoni Abat, patró dels animals, que va ser el passat 17 de gener. La Federació dels Tres Tombs de Catalunya, però, estableix un calendari pels diferents municipis perquè hi puguin participar més carruatges. Des de l'Associació Cultural Amics de Sant Antoni Abat s'han organitzat els Tres Tombs amb tot un seguit d'actes que se celebraran al llarg del cap de setmana. Dissabte es donarà el tret de sortida amb la celebració d'una missa al Sant Esperit.
L'agenda de diumenge comença amb una esmorzada germanor a Can Boada i a 3:15 arrencarà la cercavila i benedicció dels carruatges. Els Tres Tombs passaran per l'avinguda de Can Boada, la Ronda de Ponent, l'avinguda Josep Tarradellas i acabaran a la Rambla de Gara. El grup teatral Acte 4 serà l'encarregat aquest diumenge d'omplir les localitats de la Sala Crespi. Continuant amb el Ciutat de Terrassa de Teatre, el grup de Granollers presentarà Dansa de Gos. L'obra de Brian Friel mostra la vida de les 5 germanes, Mundi, solteres totes, del comtat de Donegal, a Irlanda, l'estiu de 1936. L'arribada del pare Jack, un familiar de les noies, després d'una missió de 35 anys a Uganda, i la visita inesperada d'en Jerry, el pare absent del fill d'una de les Mandy, suposarà un trasbals a la vida de les noies. Com cada diumenge, la representació començarà a les 6 de la tarda. I avui ens acomiadem a ritme de Dans Marrú, de Zas, i amb l'exposició que aquests dies es pot veure a la galeria del Centre Cultural El Social. La sala acull les obres de Floreal Soriguera, Maria Dolors Duocastella i Josep Aliar. Les pintures es poden veure fins al 20 de febrer. Recordin que l'actualitat continua a la Ràdio Municipal de Terrassa, al terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Moltes gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una molt bona tarda.